Va, hola, bon dia a totes. Gràcies per ser-hi una altra vegada, i repeteixo, reitero, i gràcies al Roc per fer aquesta exposició. De fet, aquests punts que ell ha exposat realment eren molt complicats d'exposar, realment han sigut complicats de pensar i de reflexionar. Ha sigut una bona excusa el destriar tot aquesta matriu en clau de sobirania alimentària, ha sigut una molt bona excusa el llibre que estem elaborant com a colofó una mica d'aquest primer treball inicial, com deia Josep Manel, no és un treball final sinó que és un procés obert, i juntes doncs, hem pensat una mica això, que realment és complexa perquè és molt conceptual, no? Quan parlem de projectes concrets, que és la meva part d'ara baix i que és molt més fàcil, tot es visualitza molt més bé, no? Per tant, gràcies al Roc per l'esforç que ha fet de plasmar això. Com el Roc comentava, i jo reitero, el moviment de la sobirania alimentària com a tal és un moviment polític, per tant l'hem d'entendre com a tal, per tant tots els projectes que existeixen en el si d'aquesta sobirania alimentària són en si mateixos, o volem pensar que són projectes de transformació política, amb totes les limitacions i totes les fortaleses que té quan els enfoquem des d'aquesta prisma de la brújula, no? Aquí he fet un petit resum molt ràpid i molt breu que han recollit altres companyes de l'Aliança per la Sobirania Alimentària, i fixeu-vos que una de les primeres de les nostres terres, que és el Brot, que és la primera cooperativa de consum que va existir a Catalunya, no? 86. Després d'aquestes n'han nascut un munt. Evidentment una cooperativa de consum sola no és construir sobirania alimentària, és evident, però sí que és evident també que són projectes amb una visió crítica, amb una visió de transformació política, i com a tal són molt molt vàlids com a experiència doncs, per construir més enllà. No? L'Escola Agrària Manresa el 89 és un punt d'inflexió també, perquè a nivell de la formació i a nivell de la sobirania cultural, no? Això que deia el Roc també, a nivell de valors, és importantíssim començar a construir espais de reeducació d'aquesta agricultura industrial que ens ensenya a l'Escola de Brons, no? On precisament jo per exemple he estudiat, no? I en canvi altres espais com l'Escola Agrària ens mostren altres espais, altres camins, no? Altres estratègies d'aprenentatge. Montberg i Ortega, el 92, també els assenyalo perquè són les primeres distribuïdores, no? aquesta paraula tan prohibida, no? La distribució, doncs són persones doncs, que es van aglutinar al seu moment, es van unir per fer una distribució més justa, més equitativa i sobretot de productes elaborats amb producció ecològica. No? El 94 neix un comitè de suport de l'MCT, la xarxa de consum solidari, també són un punt d'inflexió perquè internacionalitzen aquest concepte de sobirania alimentària, que de fet és un concepte internacional i que neix sobretot a Amèrica Llatina. S'internacionalitza doncs, aquesta visió de projecte polític, de procés de transformació, i va més enllà. No? Per tant, el comitè de suport a MCT no és tant en si una gran organització o una gran experiència com a tal, no? Però sí que és un punt d'inflexió en aquesta visió com una internacionalització. 98 neix a Collabós, a Consum, una mica etcètera. No? La Costurica el 2000 per mi també és un punt d'inflexió tant en quant la producció agroecològica, i parlo d'agroecologia perquè la Costurica en aquest sentit sí que té aquesta visió que comentava el Roc, no només de produir de tècnica i agràriament d'una forma concreta, sinó fer-ho a nivell organitzatiu, a nivell distributiu d'una altra manera. No? I la Costurica doncs, neix una mica, i a partir d'ella la segueixen altres projectes ben interessants, no? Per aquí també tenim uns quants, per tant, vull dir que penso que també la xarxeta agroecològica també ha fet feina i la xarxa, per tant, hi ha molts projectes a partir d'aquí i poder una mica anteriors me'ls deixo, que són ben interessants. Rurbans al Pallars del 2003 també l'assenyalo com una experiència potent, perquè al Pallars i fins a llavors projectes de transformació i en clau de desenvolupament rural tampoc no s'hi havien donat, per tant, un projecte interessant a partir del qual després neix l'Escola de Pastors, tot l'Obrador Xisqueta, etcètera. La de Gent del Camp, exacte, és de les primeres àrees ecològiques i per tant també referent, que aquí doncs, estem parlant de uns tècnics que s'organitzen per donar aquest assessorament en aquesta producció agroecològica complexa i no ensenyada, no? En els espais de doctrina habitual i per tant amb molts buits, no? Moltes incògnites. Per tant, aquestes ADBs ecològiques són imprescindibles per la gent que està fent producció agrària ecològica, i la gent del camp doncs, és de les primeres i és imprescindible, no? com la d'ADB de Ponent, per exemple, l'ecològica de Ponent, que hi deien, per exemple, a l'assemblea anual que cada any hi ha doncs, de 20 a 30 productors més. No? Per tant, creixen i creixen molt, per tant, com a fet positiu. Som el que sembrem, la ILP de sobre transgènics el 2007,
també referencials en tant en quant també la població no només pagesa sinó consumidora, la ciutadana, s'organitza per reclamar doncs, consumir i produir de manera diferent. No? El 2008 la PAPA, que és l'única experiència que jo conec, eh? I crec que és així, però crec que és l'única experiència de tot Catalunya avui que representa una cooperativa no només de consumidors sinó de productors. És un tipus d'organització que a França és molt habitual, són les AMAPs, però que aquí als Països Catalans, doncs, a part de la PAPA, que està al Prat no n'hi ha cap d'altre, no? Per tant també referència. I encara existeix, de fet ara han comprat un camp de fruiters que estan doncs, treballant tres persones de la cooperativa de consum. I finalment subratllo l'Aliança per la Sobirania Alimentària a Catalunya, on conflueixen un munt d'organitzacions, Veterinaris Sense Fronteres, la xarxa Consum Solidari, etcètera, bastantes més, doncs que configuren una mica aquest espai des d'on repensar la sobirania alimentària a Catalunya i des d'on treballar-la, evidentment. Partint de la brújula i partint una mica d'aquestes experiències, des de quins nivells treballem la sobirania alimentària? No? Perquè una cosa la brújula que ens indica, ens avalua, no? Ens ajuda a construir des d'aquest prisma, l'altra és des d'on treballem aquesta sobirania alimentària, com la repensem i cap on l'enfoquem. No? Nosaltres hem fet una mica aquests punts previs, no? Que es refereixen una mica, i repetiré algunes coses de la brújula, intentaria ràpidament, l'accés als mitjans de producció, el model productiu, el model territorial, transformació i distribució, consum, gestió de residus i canvi cultural. Desglossaré una mica. Quan parlem d'accés als mitjans de producció i una mica també comentant el que comentava el Roc del que és l'accés a la propietat, aquí referim al control i l'ús de gestió de béns naturals, no? Fora dels mercats, des del municipi i per la ciutadania. I quan parlem d'aquest control i ús de gestió de béns, de què estem parlant? No estem parlant només de la terra, que és el que deia el Roc, que és el que normalment visualitzem com a propietat, però també, i com a punt imprescindible, de fet, abans quan ens presentava, comentava que els dos estem en un projecte que precisament són molt poquets i coincidim totes dues, que és Terra Franca, que és un projecte doncs, que el que vol és garantir o afavorir l'accés a la terra de persones que tenen projectes agroecològics. I us ben asseguro que gent que té projectes i que no té terra n'hi ha un fotiment. Per què? Doncs perquè l'accés a la terra és un dels punts de llança del conflicte bàsic pel qual la pagesia avui està abandonant o no pot incorporar-se a la terra. No? Els preus són prohibitius, no hi ha ningú que reguli preus de la terra. També hi ha un dogma, no?, cultural pel qual el pagès no cedeix el lloguer ni la propietat de la terra encara que la terra estigui abandonada fa més de 15 anys. Per tant, ens podríem extendre, però és un conflicte important pel qual moltes persones no poden accedir, tot i voler-ho, a la terra. No? Per tant, què fem a partir d'aquí, des dels municipis, des de les entitats, des de les organitzacions, des d'on vulguem? Doncs crear bancs de terres com a figura més visual, més coneguda, fons o altres figures de gestió, siguin doncs, a partir de l'associació Terra Franca o d'altres que se'n puguin crear, que ajudin a pressionar aquestes dues figures perquè doncs, caminin cap a un bé col·lectiu, amb sòl públic o privat i per facilitar l'accés a la terra. No? Què vol dir sòl públic o privat? Doncs això, no? Que l'administració pública té un munt de terres, no? Té moltíssimes terres, en què sòl és al final un ens, no?, que el que fa justament és especular i no ajudar en cap cas a regular aquest preu ni ús de la terra. Per tant, és imprescindible que reclamem des de tots els àmbits i sectors que l'incasol cedeixi finques i les garanteixi pel seu ús agrari i des de molts àmbits. No? Ja us dic. Tema de llavors, sabeu que estan monopolitzades absolutament per quatre grans multinacionals. Sabeu també que la legislació internacional fins i tot prohibeix reproduir certes llavors perquè són propietat d'algú. Per tant, aquí tenim un àmbit on caminem i treballar fort des del punt de vista de transgredir aquesta propietat privada. Com ho fem? Doncs impulsant i donant suport a bancs i fires d'intercanvis de llavors. No? Aquí també tenim la gran sort de Catalunya, tenim una gran xarxa de... Una gran xarxa de gremis. No? De fet, com a tal, existeix la xarxa de gremis de Catalunya. No? Hi ha les Rafardes, Esporos, hi ha Ecollavors, la Màixera, o sigui, hi ha un munt de projectes. A més, i quan els avaluem, jo crec que són dels projectes que més bé segueixen el que és la brújula, perquè normalment són projectes
on justament el que es vol és aquesta distribució del seu patrimoni i de la seva diversitat, el que es vol és justament enxarxar diferents projectes, el que es busca és coneixement compartit. Per tant, són projectes molt potents, en tenim una gran diversitat i per tant és interessant no només potenciar-les sinó replicar-les com a projectes i com a entitats a tot arreu. Què vull dir amb això? Doncs que els municipis, per exemple, una cosa que es pot fer i que no és excessivament complicada és començar a fer taules de treball amb pagesos, pageses del territori i començar a buscar aquelles varietats que s'estan perdent, potenciar el seu intercanvi i fer fins i tot un banc de llavors a cada municipi. No? Això hi ha gent com som que sembrem, gent de Ponent, sobretot de Slow Food, que està treballant en aquesta línia, que es podrien ajudar, per exemple, a fer tot aquest registre, tots aquests inventaris de biodiversitat cultivada, no? Interessant en aquest àmbit. A nivell d'animal, doncs, per vegades parlem de llavor i no ens deixem el tema de les races, no? Que deia el Roc. A l'Obrador Xisqueta, per exemple, que us comentava abans, quan neix l'Urbans, un dels projectes que potencia és justament l'obrador d'aquest tipus d'ovella, la Xisqueta, que també està perdent-se, doncs, i doncs s'ha creat doncs tota una marca, no? Que pot ser més o menys encertada, podria comentar o no la forma com s'ha fet, no? Però jo crec que és molt potent en quant a visualitzar una raça d'una ovella, no? I posar-la al mercat no només pel seu gust, no? Pel comestible, sinó a nivell de visualitzar una raça que està en regressió, no? La cabra catalana també l'ha recuperat a Slow Food de Terres de Lleida, no? I com a altres, no? També doncs, el pollastre del Prat, l'empordanès, el penedesenc, és a dir, hi ha un munt de varietats que es poden reivindicar i que es poden treballar de nou. No? En concepte d'aigua i energia, i aquí sí que estaríem parlant de sobiranies pròpiament, però és important pensar que les sobiranies tampoc són individuals i són indestriables, sinó que entre elles estan interconnectades, doncs hem de pensar també que per produir aliments necessitem d'aquesta sobirania, no? De l'energia, la sobirania energètica, la sobirania de l'aigua. Per què? Doncs una mica el mateix, no? Per respondre a aquest bé col·lectiu, no? Què més? A nivell d'ordenació territorial, aquí tenim un gran repte. De fet, quan també hem estat al País Basc aquest cap de setmana passat, visitant precisament, com us deia el Roc, projectes de sobiranies diverses, una cosa que hem trobat, que crec que estan molt més avançats en aquest nivell, és que pensen en global, pensen en intercomunitat, en supramunicipalitat i pensen en ordenació territorial. No? Segurament tenen zones boscoses molt més àmplies que les nostres, però penso que des de l'esquerra rupturista és hora que ens comencem a trencar una mica la closca també com ordenem el territori, no? Més enllà de la seva, del seu ús agrícola. No? Hem de definir, delimitar i protegir el paisatge agrari, això és urgent, perquè estem perdent pagesos. Penseu que a dia d'avui no hi ha ningú 1,5% de la població que es dedica al sector primari, tot i que totes i tots mengem 3 vegades al dia. Estem important, evidentment, una quantitat d'aliments ingent i precisament des d'aquesta òptica és des del que ens preocupa. Assegurar gestió col·lectiva dels béns comunals amb les ordenances adients. De fet, aquí hi ha els companys de Soriguera, per exemple, que tenen l'alcaldia, que viuen, és un poble del Pallars, i precisament ells estan doncs, intentant fer un projecte per als comunals del Pallars, no? Per tant, interessant també. Afavorir la implantació de zones de port pesquer prop dels centres costaners de municipis. Aquí ho coneixeu més que no pas jo, el tema de la pesca és un altre tema oblidadíssim. Ens hem de pujar, ens hem de remengar i també hem de veure com des dels municipis, com Tarragona, no? El Serrano, hem de començar a veure què fem, com impulsem aquesta pesca sostenible, aquesta pesca respectuosa, aquesta pesca que tingui en compte doncs, aquestes formes d'organització i gestió. No? A nivell de model de transformació és evident doncs, que hem de superar aquest model imperant en tots els àmbits. Tenim un model de transformació basat en un producte com deia el Roc, cada vegada més transformat i menys sa. Hem de pensar en la renta agrària pagesa, per què? Doncs perquè el pagès pugui, sembla que no tingui res a veure, però explico una mica. La renta agrària pagesa al final la reivindiquem unes quantes sonades. Per què? Doncs perquè pensem que el pagès ara mateix és un element a protegir, no? És a dir, no només el pagès, sinó el que significa la producció d'aliments a casa, la producció d'aliments sans de forma local i de varietats autòctones, i tot això només passa per una protecció, una sobreprotecció d'aquesta figura. No? Una figura que a dia d'avui, per culpa de l'estructura tal com està muntada i sobretot de les ajudes europees, s'han encarregat de destrossar. No? Per tant, renta agrària pagesa representaria una seguretat per aquesta persona que produeix aliments a no estar condicionat a què produeix, ni com ho produeix, ni qui ho ven. Si ho penseu, si no està condicionat en aquests tres termes, segurament aquest pagès pot fer aliments més propis del seu territori, perquè al final és més fàcil,
culturalment més adequats, que serà el que, en què se sentirà més còmode, més saludables per tots, és el primer interessat en haver de tirar glifosat al camp, no? I més fàcil de distribuir. A dia d'avui, molt probablement, el pagès s'ha trencat molt el cap per saber on pot vendre i com ho pot vendre. No? Moltes vegades venen sense saber quin preu li compren el producte, no? Ja ho sabeu. Per tant, si tenim aquesta renta agrària pagesa que garanteix aquests mínims de sostent, el pagès també pot tenir molt més clar com transforma el seu producte, no? Com el distribueix. Donar suport a través de polítiques públiques a la producció agroecològica, aquí podríem parlar de formació, distribució, consum, etc. I crear empreses públiques de producció primària de serveis i plantejar cessions o condicionaments d'infraestructures municipals. I aquí em refereixo sobretot al recol apuntat abans, obradors cooperatius, col·lectius municipals, etc. No? Sobretot, exacte, els escorxadors, per exemple, en zones de muntanya on són petits productors, el transport del bestiar és caríssim, escorxadors n'hi ha pocs, certificats en ecològica encara n'hi ha menys. Per tant, cobradors, per exemple, s'estan plantejant mòbils, no? Amb camions que puguin anar a tot arreu i puguin estar certificats ecològics. A Barberà de la Conca hi ha una bona experiència que és el viver de cereristes, no? El coneixeu segurament. Doncs projectes com aquests penso que són els que des dels municipis es poden començar a potenciar i afavorir així que el producte no marxi, no es malvengui, sinó que el productor el pugui elaborar, el pugui vendre de forma més directa, no? Com a model de compromís, allà consum, perdoneu, ja veig com accelerada. Com a model de consum no cal parlar-ne molt, no? Jo crec que és com molt més evident. La xarxa de cooperatives de consum aglutina a dia d'avui més de 12.000 persones a Catalunya i sabeu que és, que és una xarxa potent, que ha crescut moltíssim. Sí que és veritat, però, que els darrers anys s'ha estancat una mica, i cal dir-ho. Jo crec que també és veritat que és un model, doncs, que ara mateix està una mica estancat a nivell organitzatiu. Hi ha cooperatives que estan anant una mica més enllà i l'estan redefinint, i penso que és potencialment molt interessant. No? El tema de les AMAPs, us ho comentava abans, no? És necessari, com deia el Roc, que aquest sistema de relació vagi més enllà. No? Per tant, és interessantíssim i és per mi és imprescindible que el pagès i el productor i el consumidor no només facin un acte de compra-venda, no? D'intercanvi del producte, sinó que planifiquin juntes, que comercialitzin juntes, etc. No? Com a model de consum, però no només, sinó com a model de governança, també posar una mica la llavor amb el tema del Consell Alimentari Municipal. No? Són espais superinteressants, jo crec que tenen molt potencial en pobles no molt grans, en pobles més aviat petits, però s'ha de dir que el país anglosaxó està funcionant en ciutats molt i molt grans. Què són els Consells Alimentaris Municipals, molt ràpidament? Són espais de decisió, de participació, de diàleg entre tots els agents que tenen a veure amb l'alimentació en una ciutat, poble, municipi o fins i tot a nivell supramunicipal o comarcal. Què s'hi debat? Doncs, per exemple, s'hi debat les dietes dels menús escolars, s'hi pot debatre com es protegeix el sòl agrari del rural, s'hi pot debatre quines campanyes des dels centres de salut s'han de fer per una alimentació més saludable. És a dir, anem a veure quina transversalitat té l'alimentació i el consum d'aliments i en quins àmbits, a nivell municipal o supramunicipal, tenim capacitat de decisió i d'incidir en cada un d'aquests àmbits. No? Són interessants. Jo he escoltat gent d'això de països anglosaxons que ho expliquen i la veritat que són ben interessants. Hi ha moltes modalitats. Ja dic que a Barcelona, per exemple, des de Barcelona Comú s'està pensant en fer, el que passa que no han avançat res perquè és complexa, no és fàcil i hi ha d'haver molta voluntat política i hi ha d'haver molts agents molt disposats a remarcar-se. No, ja estic. A nivell municipal també, i aquí sí que crec que des de la institució és des d'on es pot fer més feina, incidim en el que és la compra en grup pública. No? Tots vosaltres, segur que estigui en un ajuntament, en un consell comarcal, heu hagut de revisar, per exemple, documents, no? On hi hagi criteris d'accessibilitat a les cuines, dels menjadors, de les residències, etc. No? Nosaltres tenim el Consell Comarcal de l'Urgent aquesta setmana hem hagut de debatre, per exemple, el plec de condicions que el Consell Comarcal feia als diferents càterings, no? Per accedir a l'escola. Hem ficat tanta cullerada com hem pogut, però som dos consellers comarcals, per tant, la veritat és que hem pogut fer poca cosa i s'acabarà signant amb algun càtering gran que faci preu i punt. No? Mercats municipals de producció ecològica i local, fet abans deu ser pioners amb els mercats agroecològics, que sí que ara ja no funciona, però en el seu moment
va ser un exemple doncs, força interessant a nivell de sensibilització i comunicació i finalment condicionant criteris tècnics i polítics en grans centres de l'estament. Aquí sí que les ciutats grans són qui tenen les païlles pel mare, no? Un Mercabarna, quan puguem transformar un Mercabarna i puguem començar a dir qui pot i qui no pot vendre Mercabarna, estarem fent feina. Ui, aquí ho deixo, perquè això ho havia ficat a més, sí, però com que ja ens allarguem, ara no era objecte. Acabo aquí, gràcies.